Vinga, primera paret, dic. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Enrere. Pas, lo, pas. Patada, baixem. Piquem. Patada, creuem. Pas, punta, talon, quart, baixem. Voltes senceres, com, estom. Vinga, anem a fer la segona paret. Comencem, passi a la dreta, ahí. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Enrere. Pas, lo, pas. Patada, baixem. Piquem. Patada, creuem. Pas, punta, talom, quart, baixem. Volta sencera, piquem i piquem. Ja hem fet dos parets. Ara, la que estem d'esquena, eh? Vinga, comencem. I, basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Enrere. Pas, lo, pas. Patada, baixem. Piquem, patada, creuem. Pas, punta, talon, quart, baixem. Volta sencera, piquem i piquem. I ara fem l'última. Després farem quatre una miqueta més ràpid. La cançó no és ràpida, eh? Vinga, i. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Enrere. Pas, lo, pas. Patada, baixem. Piquem. Patada, creuem. Pas, punta, taló, un quart. Volta sencera, estom, estom. Vale, comptem els temps, va? Són 32 temps. Anem a fer els caos. Ho faig amb aquesta paret. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, 4, així una miqueta rapidet. I, basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem, piquem, patada, creuem. Pas, punta, talon, quart, volta sencera, piquem, piquem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem, piquem, patada, creuem. Pas, punta, talon, quart, volta sencera, piquem, piquem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem, piquem, patada, creuem. Pas, punta, taló, baixem, volta sencera i l'última. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem, piquem, patada, creuem. Pas, punta, taló, baixem, volta sencera, piquem i piquem. Que ja hi ha un restart amb un tac. El tac són 8 temps sense fer res, vale? 8 holds i ja està. Estarem amb aquesta paret, que penso que és la segona vegada que tornem aquí. Val? No he volgut a la paret, la veritat, però crec que és la segona vegada que ens trobem aquí. Fem-la. Estarem aquí i farem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Basi, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem. Fins aquí, ja no piques, eh? Patada, baixem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i comença. Vale? Anem a fer-ho seguit. I, basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Basi, 2, 3, creuem, puntes, cap, creuem. Pas, lo, pas, patada, baixem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Basi, 2, 3, creuem fins al final. Val? Només hi ha aquest restart amb aquest tac de 8 temps. Va? Llavors, al final, estarem d'esquena. Poseu-vos tots d'esquena, perquè només hem de fer el que són els bàsics. Farem. Bàsic, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. Bàsic, dos, tres, creuem. Puntes, cap, creuem. I girem. Ja dono l'entrada. Sí, sí, set, vuit. Passi. Enrere. Patada, baixem, piquem. Estom, estom. Passi. Enrere, dos,
3, parada de Rochelle. Crazy people.